I, si vol, Jaume, seguim amb la presentació. Sí, el segon bloc d'aquesta xerrada és la societat digital. Aquí us volia presentar una comparativa que evidentment estem tots aquí i que tots podem participar i podem ampliar, públic inclòs, no només els pares que som aquí, sobre pros i contres d'aquesta societat digital. Jo he posat aquests que, com a pros de la societat digital, és l'accés pràcticament il·limitat a informació. El primer cop que vaig entrar a internet, el meu primer pensament va ser uau, poder prendre tot el que jo vulgui. L'abastament de cultura és impossible d'abastar per una persona, però és il·limitat. Pots estudiar, formar-te el que vulguis i tens tota la informació, museus, clar, és increïble, tu te'n pots anar al Museu de París a mirar obres que d'una altra manera seria impossible, o no pots a nivell econòmic, o no pots a nivell de temps, o no hi aniràs mai, o museus que no hi podràs anar-hi mai perquè han desaparegut, o obres que no podràs veure mai perquè no existeixen, s'han destruït. És a dir, internet, bueno, en aquest cas la societat digital té aquest avantatge, l'acostament de les distàncies, això que parlava, no? Poder no tinc que anar a París, però ho puc mirar des de casa. Més llibertat horària i presencial, pots fer-ho quan tu vulguis, és a dir, en un moment donat tu un dia dius mira, doncs ara vull veure, o vull llegir un llibre, o vull mirar, no cal que tu tinguis tota la biblioteca no sé, de Barcelona a casa. Internet et permet llegir llibres que d'una altra manera no podries llegir, bueno, dic llibre, qualsevol element cultural. El treball col·laboratiu. Internet és molt important en aquest aspecte, molt, molt, molt important. Jo poso d'exemple un tema personal, que era quan estudiava informàtica, en aquell moment, línies ADSL, imagineu-vos el treball d'internet, el treball final el vam fer amb un senyor que estava a Londres, un altre que estava a Eivissa i jo que estava a Catalunya. I tots tres vam fer un treball col·laboratiu, un treball tot a través de la xarxa. Si no ens veiem presencialment, ni vam fer servir ni una fulla de paper. Es va fer tot a través d'internet. L'eina en aquell moment era Hangout, que era una eina beta de Google que va posar oberta i nosaltres vam fer servir. I amb allò i amb les línies d'aquell moment, que no són les que són ara, vam poder fer tot un treball sencer, en aquest cas d'informàtica. Per tant, el treball col·laboratiu d'internet és super, super important. No només per estudi, empresarialment, associacions, organitzacions no governamentals, qualsevol tipus de relació humana o treball, és fantàstic a nivell de col·laboratiu. I també facilita la gestió i l'administració de documentació i de dades. Evidentment, tothom coneix bases de dades, tothom utilitza processadors de textos, bueno, emmagatzament de fotografies, vídeos, etcètera, etcètera, etcètera. Això són els grans pros de la societat digital. En contra tenim pèrdues de privacitat, el que parlàvem abans, la tecnologia, internet, principalment, ens ha fet perdre privacitat perquè estem sobreexposats a la xarxa. Sobre saturació d'informació, hi ha moltíssima informació que a vegades és totalment contradictòria i jo entenc els nens que diuen no sé què és veritat i què és mentida. A vegades costa molt discernir en això gràcies a aquesta sobresaturació. Canvis de la sociabilitat, és a dir, hi ha alguns canvis de relacions humanes molt importants. Dependència energètica, evidentment, d'aquesta tecnologia, sense electricitat i dispositius això no seria possible. I jo penso que un dels grans problemes que tenim és l'addicció a la tecnologia. No només el joc, dic la tecnologia perquè la tecnologia abarca molts àmbits, no únicament el joc. M'agradaria que si la gent té a bé de dir pros i contres que ells troben a la tecnologia al dia a dia, a part d'aquests, els expressi aquí mateix. Els digui aquí a la taula, obertament, si veuen... Jo en tinc uns quants. Sí, digue'ls tots els que vegis. A veure, d'un cantó, és un món irreal, i si vius en aquest món irreal, la patacada fora sol ser bastant bèstia. Però amb un exemple molt petit, per exemple, a l'Albert li encanta mirar vídeos de com se hace, no? I clar, el com se hace és un vídeo que dura, jo què sé, dos minuts o no sé, i tot està preparat, tot et surt bé a la primera, tot queda perfecte i tu et montes, jo què sé, un sidecar, no? I el pobre nano va a la realitat i diu, vaig a fer-lo, i què et trobes? No tens les peces, et falta material, això no se t'aguanta, l'altre se't peta, el no sé què... Oh, què passa? Que el món real és una merda. És una merda, perquè
O sigui, si no l'has treballat i si no has tocat les coses materialment, no les has tingut a prop, o sigui, i vius del món aquest d'internet, ostres, et decepciona bastant la realitat. Bueno, s'ha d'entendre que la persona que fa un vídeo de 2 minuts o 3 a YouTube per presentar un com se hace del que sigui, ha d'entendre que normalment són gent que fa molt bé allò, però no només allò, eh? Són gent molt especialista en muntar, és un mecànic, té les peces exactes, té el tornejat fet, i també hem d'explicar als nostres fills que el format en què es presenta és perquè veiem les possibilitats de fer coses. Tu pots fer un sidecar, pots fer una ràdio, pots fer moltes coses amb una sèrie d'eines i de material. Però que evidentment que el senyor que fa allò ho fa en 2 minuts perquè tu no t'avorreixis, perquè si allò ho fa en temps real pot durar 10 dies o 5 hores perquè potser en cola i allò d'estar 8 hores se cansa. El vídeo pot estar 8 hores funcionant. Els hem de fer entendre que això està bé perquè ells entenguin que això es pot fer, però que el procés no són 2 minuts. Sí, sí. I que a vegades fer una cosa bé representa haver-la fet 20 vegades, no només una, que la pràctica però porta el mestre. La cultura de l'esforç, la cultura, o sigui, de la immediatez, jo vull això ja, saps? Sí, perquè sí, ho he vist ja, no sé, és fàcil. O sigui, has de fer tocar de peus a terra els teus fills també i dir, ei, però això costa un esforç, sí. Això costa una paciència, això s'ha de deixar secar un temps, això no se t'aguantarà així, això... I, ostres, són coses que abans no... la gent no les havia de treballar perquè el nen ja ho aprenia d'aquella manera, lenta. Sí, però tens moltes... És a dir, el pro i contra és que tens moltes possibilitats, però has de fer entendre als nens... No és realment un món irreal, és un món real, però és un món, jo diria més que irreal, és virtual, és diferent, val? És un món diferent en tu exposes una... Clar, és un món molt audiovisual aquest que em dius, però tu exposes allò, 2 minuts de vídeo, com es fa qualsevol cosa, ja. O inclús un plat de cuina. No, clar, jo, els 45 minuts de forn, sí, no els tens al vídeo. Aprens, saps? Moltíssimes coses. Clar, fas moltíssimes coses, però els 45 minuts de forn no els tens al vídeo. O els 10 minuts de fregir... O... És a dir, és perquè entenguem que hi ha uns processos que no hi són i que evidentment s'han de treballar i que ells saben que es pot fer això, però evidentment la gent ha de conceptualitzar, però els nens els hem d'ensenyar a conceptualitzar això, que es pot fer, però... contrapartida, hi ha l'encolat de 8 hores, saps? El forn de 45 minuts, que no està en el vídeo però que forma part d'això. Però no parlem només de vídeos, qualsevol altre acte que facis a internet o informació passa això. A informàtica és molt habitual això, vídeos de 5 minuts i l'operativa dura 10 hores. I el vídeo són 5 minuts perquè clar, tallen tots els processos de pensament, reinicis, i duren 2 minuts, però clar, la instal·lació són 10 hores. Això és el make que feia el teu fill, no? Fes-ho tu mateix, o és aquest tipus de tecnologia. L'altra cosa que jo també veig com un inconvenient és que a vegades les tecnologies, sobretot les comunicacions, el WhatsApp, ens serveix com a escut, escut de no donar la cara. O sigui, sí. Jo no dic el mateix en un WhatsApp que el que diria per telèfon, inclús a mi mateixa, jo m'estic ara com dient, va Eva, fes un àudio perquè a mi em costa parlar i penso, va, com ho diries, no? Escriure'm és molt fàcil i puc dir moltes coses, però parlant em costa. Llavors, el nen que creix amb el WhatsApp i que té les amistats amb el WhatsApp i amb els correus i tal, li dius, va, truca a aquest lloc, que has de demanar hora per no sé què, o que has de fer això, que has de fer aquesta gestió. No li puc enviar un correu. I clar, això per un cantó dius sí, però l'altre, escolta, tu has de presentar-te com a persona, has de conèixer com ets i com actues. Sí, com socialitzar. I exacte, i no has de tenir por ni vergonya d'obrir-te al món tal com és. Sí, això malauradament és un dels contres, sí. Això sol passar. La socialització es perd, clar. Amb el món digital es perd i a vegades és mal entesa també. Tu envies un missatge a WhatsApp d'una manera i el que ho llegeix ho pot interpretar d'una altra. I tant. Llavors, clar,
el món de... clar, jo soc una antiquària informàtica, però clar, el MIR32, no, bueno, si algú ho coneix, eren els dos primers xats que hi havia, no hi havia icones. Val? I com que això es va interpretar molt malament, llavors les icones van anar bé, perquè quan tu deies un comentari i ficaves aquell que s'està trencant de riure, la icona aquella que riu i plora de riure, clar, vol dir que li estàs dient de broma tot allò. Però clar, si tu no li poses les icones i reps aquell missatge, segons el teu estat d'ànim, ho interpretes d'una manera o d'una altra. Llavors, clar, han intentat corregir-ho d'aquesta forma, perquè l'estat d'ànim i l'expressivitat humana és molt difícil de representar, o inclús un missatge de veu. Si tu se't sent cridant, allò en plan histèric, l'altre sap que estàs enfadat, no? No cal que li envies l'icona d'enfadat. Però si tu ho fas amb un to distès, doncs l'altre ho interpreta d'una altra manera. És a dir, l'expressivitat humana sí que és veritat que amb la tecnologia es perd. Per això les videoconferències, que es vegi les persones de cara, és important. A mi em molesta bastant veure videoconferències amb la icona de la persona, el nom de la persona, sense la cara i parlant, perquè clar, no li veig la cara i llavors em costa molt saber inclús com em tinc que dirigir, si està enfadat, si està pendent o li estic dient, si m'està escoltant. Això és veritat, són contres que té la tecnologia, però clar, la videoconferència ha intentat arreglar, però hi ha gent que continua amb la pantalleta tancada i no se sociabilitza, però sí, sí, és un... És una contra que hi ha, sí, sí. Exacte, bueno, tot té pros i contres, no? Vull dir, això que dèiem ara de que potser ens prohibeix més o ens inhibeix més a l'hora de sociabilitzar-nos, també ho teníem aquí com un pro, no? De dir que ens acosta la distància, sobretot ara amb la Covid ho hem vist clarament, no? Que podíem parlar amb familiars o gent que no podíem veure, però per altra banda hi ha aquest hàndicap de dir, ostres, m'ha fet un àudio, estarà content, estarà trist... O bueno, sí, l'expressivitat és molt important. En relació a això, la següent diapositiva us ho volia presentar i també la comentem, és sobre aquí he col·locat una espècie d'embut i he barrejat tres conceptes. Un és comunicació, informació i impacte ètic-social. Per què posem això? Que tot això engloba la competència, el que diem competència digital. En aquest cas, jo m'agradaria que vosaltres em diguéssiu si esteu d'acord o no amb la següent barreja que hem fet aquí. Aquest experiment químic, hem barrejat tres elements, en aquest cas dos tecnològics, comunicació i informació, amb l'impacte que rep això sobre la societat i l'ètica d'aquestes aplicacions, eines i aquesta informació. Jo aquí hi he posat això perquè fem una reflexió de que realment molta part de les eines que s'utilitzen a nivell informàtic prèviament no han passat un filtre de l'impacte o si és ètic o no enviar això a nivell global a la gent. És a dir, no es valora quin impacte social rebrà un tipus d'aplicació o un altre. TikTok evidentment que no va valorar l'impacte social que tindria la seva aplicació. Va sortir al mercat com una eina i evidentment entre els seus rèdits econòmics no valoren. Facebook tampoc va valorar això ni des del primer dia, que va sortir com una eina per lligar a les universitats. Facebook, el primer Facebook era més un Tinder d'ara que no pas el Facebook com l'entenem ara avui dia com a eina. Ha evolucionat molt, però quan es va llançar al mercat no es va valorar l'impacte ètic-social de l'eina. Jo m'agradaria que vosaltres valoréssiu això, si realment esteu d'acord en aquesta barreja, que la competència digital caldria d'aquests tres elements. Oi tant, però per això es necessita una educació. Allò que deies abans, si algú està mirant el mòbil i tu li estàs parlant, jo, és una falta de respecte, però molta gent no ho entén així. És que és molt important que contesti això, és que és molt important el que m'estan dient. Ostres, però em tens a mi davant, no? Clar, això, si no ho eduques èticament, a casa o a l'escola, això s'acabarà. Bueno, ara ja ho veus, la gent parla per telèfon i no t'escolta o no et mira i ja no li fas cas. Abans t'hauries enfadat i ara ja no t'enfades perquè... No? Bueno, ara, sí, avui en dia vas pel poble, a la ciutat, on bueno, sigui, exacte. I veus grups de joves... Hola i adéu, ja no diu ningú. O grups de joves que dius, sou sis i el sis així? I dic, sí. O sigui, esteu parlant per WhatsApp entre vosaltres o què esteu fent, no? Que a vegades no cal que jo t'estigui parlant i tu dius moment, no, sinó és que ja entre tots us esteu com mig faltant al respecte perquè ho quedeu però us aïlleu, no? A l'hora. O si no, necessites comentar el que estàs veient perquè de tu no surt res per compartir amb l'altre.
Sí, si no podem comentar el vídeo, l'última pel·lícula, el no sé què, què saps de mi? A quina escola vas? Et van bé les notes? Això no, no, no ho saps de l'altre. Tens amics, com no ho publiques a Instagram. Clar, s'ha perdut potser una mica, no? És això que ens deia en Jaume, de dir que potser qui va crear l'aplicació en aquell moment sí que tenia en ment la comunicació i la informació, però aquest impacte, no?, que està produint després potser no el va tenir en compte, o potser sí, i ja bueno, interessava que estiguéssim enganxats. Jo crec, no?, que s'està creant també una certa addicció, saps? Tu ara em dius, deixa el mòbil, i hi ha gent que és com, a veure si m'ha trucat, a veure si... Això, que el necessita, el necessites, no? A vegades ni tan sols, a vegades jo amb la meva parella estàs allà i diu, què fas? Veus que va fent així, però... Que no, o amics, què fas? No, és que estic avorrit i... Vols dir, estàs avorrit, estàs amb mi, parla'm, no? Això per mi és el que més em... De tots els pros que hi ha, que trobo que són, bueno, és espectacular, els contres em pesen més i em preocupen més, pues, per tant, això. Estaríeu totes dues d'acord amb això, l'embut aquest que ens deia en Jaume, de dir que hauríem de tenir més en compte, no?, aquest impacte social que sembla que no es té. Que ningú estudia, no?, i que ningú veu que s'hauria de treballar o s'hauria de ficar... Exacte, que és necessari. Que, sí. I que tot això provoca moltes altres coses. Trencar horaris dels nens, moltes altres coses. El like, la gent, bueno, diem el like, que era Facebook, però ara són altres tipus de like a Insta, no? Els likes es busquen a tota costa, i si tinc 500 likes, no?, i només en tinc 20, vull aconseguir més likes, a veure què penjo. És a dir, això els estem portant a un extrem molt perillós. Jo penso que el like és, penseu, bueno, ho tractarem més endavant, però penseu que les eines avui dia no es dissenyen únicament per gent de la informàtica. La informàtica avui dia quasi us diria que és el menys important de l'eina. És a dir, el més important de l'eina avui dia són neuròlegs, psicòlegs, experts en perfils, tenen altres matemàtics, hi ha altre tipus de gent al voltant de la informàtica que està generant aplicacions molt més addictives. Allò que deia ella, l'escrolling és un cas claríssim, veus gent que va estar així, i sí, es podria passar mitja vida fent així. Dius, hi ha un tic que tens, no? Sí, i a més el like és com una presa de un... com una, t'envien com un, bueno, com una píndola de benestar, de benestar, que tu genera allò, ai, quin bon rotllo, m'ha fet un like a la foto, i llavors, ai, tinc dos likes, oh, tres likes, et va generant benestar. Aquest benestar, que és fictici, perquè molts cops, allò que diem, que no m'emprenyi, like, i no et mires ni la foto, però, ui, si no li poso like, aquest segur que s'emprenya, ja li poso el like. I l'altre agafa aquesta autoestima, falsa autoestima, pensant que ho ha fet molt bé, quan en realitat l'estan vanejant a mans, és a dir, li estan dient que sí a una cosa que ni la gent es mira, simplement perquè no s'enfadi. Per tant, hem d'entendre que aquesta cultura del like ha de desaparèixer, és a dir, no podem estar amb aquesta cultura, perquè això no és bo per ningú, no és bo ni per la persona que ho fa, ni la persona que apreta el like, ni la persona que ho rep. O sigui, jo penso que no has d'estar en continu agraïment a tot el que es fa, perquè això genera el que dit, això genera addicció també, perquè el teu cervell rep una aportació d'una dosi, una píndola de serotonina, no? O la substància que sigui de bona, una situació bona, i necessita, quan estàs una mica baix, aquesta sensació bona, i això genera addiccions molt importants. Més endavant ho veurem. I també, quanta gent està acabant anant al psicòleg perquè en les seves xarxes socials s'ha creat una imatge que l'ha de mantenir per als likes que té, i que realment no és ell, o sigui, no és real. O sigui, pot ser una persona depressiva i en canvi a les xarxes sembla que és el més enrotllat de tots, no? I ha de mantenir aquell estat d'enrotllat per anar aconseguint aquests... Sí, sí, ja, likes, els perfils, la gran majoria són tots falsos, la gran majoria. La gran majoria només penja coses guais. Clar, no? Tu tens un dia malament, de feina, de parella, el que sigui, ai, no ho ficaràs. Us explicaré, no, un cas. No ho fiques, això, tot és positiu. Nosaltres superbé. Teníem una
un auxiliar de conversa a casa i vam anar a arreglar uns papers. Va ser un dia desastrós, desastrós. Va sortir tot malament, ens vam barallar amb tothom. Bueno, i jo vaig sortir molt emprenyada, m'havien tractat malament i no, bueno, vam solucionar el problema, però no sé què. El primer que va fer ella va ser ajaçar-se allà en un banc que hi havia de pedra, ficar bona cara i fer un like per enviar-ho a pujar-ho a les xarxes i vaig pensar, no estàs enfadada? O sigui, jo, no, jo estic enfadada i no puc fer això, però... Sí, és un món fals, és a internet, llavors ho parlarem, és una part del món és fals, és a dir, és un món que no te'n pots fiar. Val? Llavors, per això deia que és tan important l'educació i la formació de les persones, perquè evidentment costa molt al final de dirimir, i a més hi ha molta hipocresia a darrere d'internet. Si a la societat ja hi ha hipocresia, internet és perfecte per tenir hipocresia. Poses bona cara, foto, i te'n vas a dormir amb un emprenyament. De cuidado, però tu la teva foto aquell dia estàs fantàstic, que és el que explicaves ara. Sí, és un estat d'hipocresia continuada i evidentment de munt de falsetats. Per això tot el que hi ha a internet sempre s'agafa amb pinces i sempre s'ha de fer una valoració. De tot, és que no hi ha res que no puguis valorar. Val? Hi ha eines, suposo que, bueno, com tots, totes les professions, hi ha apartats tècnics i demés que són les fonts fiables d'aprenentatge i la resta doncs, tu has de mirar amb pinces. I el que no coneixes, doncs, intentar tenir diverses informacions de professionals contrastats. És a dir, el típic de la persona que va al metge, li diagnostica no sé què, ai, trobo malament i ho mira per internet, clar, si ho mira per internet aquest senyor té de tot, saps? Càncer, té, bueno, les pitjors malalties, clar, aquest senyor es posa malalt, ui, jo també em passa això, em surt, bueno, tots els símptomes, clar, es fa un autodiagnòstic de símptomes, que llavors va al metge i diu, no, tranquil, t'has refredat, saps? És a dir, clar, necessites valorar les coses per professionals, internet dona molta informació i això forma part d'aquesta sobresaturació d'informació. Sí, una informació vista per un professional del sector s'interpreta d'una forma i vista per algú que no és un professional del sector la pot interpretar d'una manera totalment diferent. Per tant, és molt important que tothom, quan llegeix informació, encara siguin de fonts fiables, sempre a darrere d'un professional del sector del que sigui. Ara parlem de la medicina, però de qualsevol altre sector, l'advocacia, qualsevol, el mecànic, qualsevol altre sector. Per tant, és important recollir la informació, però sempre entre cometes. S'ha de mirar, llegir, informar-se, està bé, però sempre has de valorar i has de valorar aquesta informació sempre a través, si tu no ets capaç de diluir-la, a través d'altres professionals que t'ajudin a diluir-la i entendre-la millor. Això és important. Exacte, sí, tenir clares les fonts, no? Contrastar-les. Nosaltres com a adults potser ens és més senzill i llavors si el cas és del nostre fill o la nostra filla, de dir, estar-hi una miqueta a sobre, no? I ajudar-lo amb l'acompanyament que dèiem tots tres, no? Que dèieu, de dir, ostres, acompanyar-lo doncs, en el seu aprenentatge i si se'ns escapa de les mans, doncs consultar el professional o mèdic o sanitari o el psicòleg o qui creiem que ens pot ajudar a entendre aquella informació que no acabem de treure ni l'entrellat. L'entrellat. Exactament.